Les dues polèmiques rotondes a doble nivell suprimides pel Consell estan retardant la millora del tram de carretera entre Alaior i Maó. A les objeccions posades per Medi Ambient pels problemes d'inundació a l'Argentina s'hi afegeixen ara la denúncia de les entitats culturals i col·legis professionals de l'illa, que veuen amenaçada la protecció de la naveta de Rafal Rubí i la mateixa candidatura de la Menorca Talaiòtica. Diuen que el viaducte previst ocultarà el jaciment i farà que els cotxes hi passin més a prop. La línia de respecte dels voltants d'un jaciment que des de l'any 66 i 67 estan marcats per aquest decret que es va fer en aquell any ja sobrepassa. El conseller de Cultura pren nota i n'encarregarà un informe específic. La presidenta anuncia, però, que prioritzarà especialment la seguretat. Tot això ho estem estudiant com a equip de govern perquè sempre hem dit que la nostra prioritat és la seguretat entorn a un model de carretera que sigui acord amb el nostre territori i la demanda que la societat va posar damunt la taula l'any 2015. Amb això estem fent feina, quan tinguem el projecte el farem públic. La nostra intenció és complir les directrius en primer terme de la Comissió de Medi Ambient. El retard en la indefinició del projecte ha fet que l'inici d'obres no es prevegui ara fins l'any que ve. Serà llavors que el Consell promourà la millora del tram on encara no ha actuat, entre Ferreries i Alaior. La nova pròrroga concedida pel Ministeri de Foment a Madrid permetrà allargar les actuacions perquè tota la carretera ja estigui llesta el 2023. El PP espera que la pròrroga no eternitzi encara més les obres.